Ayer nos dijo la cara de dirección de Metro, no quiere hablar con vosotros. No quieren, dijimos, cuando queráis, viernes, sábado, domingo, lunes, nosotros no queremos perjudicar. La información que tengo es pues que no se ha hablado un montón de veces. Pues no es cierto. No es cierto. No es cierto, Ada. Ada Colau va haver d'escoltar la setmana passada el retrets dels treballadors de TMB, que li recriminaven manca de voluntat negociadora. L'alcaldessa de Barcelona afronta el seu primer mobile de forma no precisament plàcida, amb la convocatòria d'una vaga de metro, planen sobre el Congrés. Una vaga no és bona per ningú, no? ni per l'empresa, ni pels treballadors, ni per la ciutat, i per part nostra, insisteixo, tota la voluntat de diàleg i d'acord, i confiem efectivament que es pugui arribar a un acord en els propers dies. A hores d'ara, les probabilitats de que aquesta vegada sí hi hagi una vaga de metro durant el mobile són molt importants. Parlem d'un 99%, és molt difícil que en el temps que queda es desconvoqui aquesta vaga. L'Ajuntament diu que hi ha alternatives i que les està estudiant amb la Generalitat, però el cert és que ara mateix també hi ha convocades vagues d'autobús, ferrocarrils i personal de DIF. Tot plegat amenaça la mobilitat no només dels ciutadans, sinó dels 90.000 congressistes del Mobile. Jo espero que aquest interès general prevalgui sobre l'interès, en aquest cas particular, no?, d'un grup de persones. Per tant, jo espero que el sentit comú impararà i que s'entendrà que no podem malbatre i posar en risc aconteixements d'aquest calibre que som vistos per tot el món. No és la primera vegada que els sindicats convoquen aturades i mobilitzacions durant el Mobile. Fa 4 anys, quan ja semblava inevitable, la vaga de metro es va desconvocar 2 dies abans i la d'autobús just la nit anterior.